El ple de Reus aprova la venda de Jacosa per intentar solucionar l'actual causa de dissolució de l'Hospital Sant Joan. D'altra banda, el plenari dona llum verda a obrir un procés negociat per cedir l'estadi municipal. Els veïns del barri Monestir veuen amb bons ulls la possible instal·lació d'un Mercadona a l'espai de la Cedera, tot i que estan pendents d'un pla de mobilitat al respecte. L'associació de veïns Mas Vilanova s'oposa al projecte. La ruta del vermut s'amplia i presenta uns paquets d'estada a Reus dirigits principalment a visitants individuals. La nova proposta combina l'allotjament als hotels amb experiències i descoberta del patrimoni. La proposta de crear un hort urbà a Cambrils busca una comunitat sòlida on créixer. A través d'una xerrada, un parell d'emprenedors de Valls i Barcelona han explicat el seu cas per escampar la llavor de la conscienciació. El Plom Salle Reus està lluitant per assolir l'ascens a la Lliga EVA. Els reusencs han perdut el partit d'anada davant el Cesi. Per arribar a la fase final hauran de guanyar el proper duel per més de 12 punts. Benvinguts al Notícies. El ple d'aquest dilluns ha aprovat la venda de la societat que fins ara s'ha ocupat de gestionar l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, Jacosa, amb l'objectiu de salvar els comptes de l'Hospital Sant Joan de Reus. La voluntat de l'equip de govern ha rebut el suport de Ciutadans, mentre que PSC i CUP han votat en contra. Els vots del PSC i el PP han permès també tirar endavant un procés negociat per acordar les condicions de la concessió de l'ús de l'estadi municipal de futbol de Reus. Un dels temes estrelles del plenari d'aquest maig ha estat la venda de la societat Jacosa. Aquesta opció, que fa dies que l'Ajuntament tenia sobre la taula, ha vist la llum verda després que l'equip de govern hagi rebut el suport de Ciutadans. Nosotros siempre hemos pensado que el Hospital de Reus no tenía nada que hacer gestionando un hospital en Móra d'Ebre. Mientras eso diera dinero y pudiera ayudar a la sostenibilidad del Hospital de San Juan, tenía un sentido. En estos momentos en los que el compromiso con el CatSalut ha finalizado, bueno, finalizó ya el 1 de abril y por lo tanto hemos de abandonar Móra, Jacosa no tiene ningún sentido. Una decisió que ha estat ben vista pel Partit dels Socialistes, que han lamentat la venda d'una empresa municipal, així com la CUP, que ha tornat a demanar un canvi del model sanitari. Per nosaltres és un dia bastant trist per diferents aspectes. Un és per la situació de l'hospital, que és evidentment bastant lamentable a nivell econòmic, i dos, és perquè ens estem venent una empresa pública de la ciutat. I portem insistint nosaltres des de la CUP que en un seguit de consells d'administració de la mala gestió, de la mala iniciativa, de manca de projecte i, en conseqüència, de com hem anat arrossegant aquesta greu situació. La sessió també ha permès tirar endavant un procés negociat per acordar les condicions per a la concessió de l'ús de l'Estadi Municipal de Futbol de Reus, concurs que, cal recordar, ha quedat desert. Aquest esforç s'inscriu amb la voluntat de conciliar en temps i forma un procediment que permeti la presentació de propostes per optar a l'explotació de les instal·lacions esportives de l'estadi per a l'ús de la competició esportiva de màxim nivell. Aquesta opció ha estat possible gràcies al suport del Partit Popular i a l'abstenció del PSC. Nosaltres li donarem aquests 20 dies més que hi ha, però si també és el resultat inesperat i al final el Reus Deportiu marxa de la ciutat, crec que s'hauran de donar moltes explicacions a tothom. La sessió també ha reiterat destinar part del superàvit en la construcció de 3 pavellons municipals. El plenari també ha servit per aprovar que la zona verda anexa al Col·legi Joan Rebull s'anomeni Parc 1 d'Octubre Jardins de Mas Mainer. Aquest punt ha acabat d'encendre el plenari. De fet, només ha comptat amb els suports del PDeCAT, Esquerra i la CUP. El Partit Popular i Ciutadans ha retret a l'alcalde Carles Pellicer que aquesta decisió propicia que es divideixi la ciutadania. S'ha fet amb oposició inclús dels veïns, inclús amb oposició de membres de l'Associació de Veïns, sense majoria, com he dit abans, i que divideix en lloc de tirar, d'obrir ponts. Con acciones como esta, de todas innecesaria, por cierto, vuelve usted a dejar claro que usted es el medio alcalde de esta ciudad, porque solamente representa al 50% o menos de los ciudadanos de Reus. El PSC també s'ha oposat, mentre que ara Reus s'ha desmarcat de l'equip de govern i s'ha abstingut. Votarem en contra perquè, al nostre entendre, no contempla el que és l'ús habitual en la denominació de zones en la nostra ciutat, com és la que ens ocupa, en què habitualment es feia servir algun element de toponímia de la zona. Ara bé, creiem
que el fet de que no hagi estat consensuat per totes les parts doncs ens farà fer aquesta abstenció. L'alcalde ha hagut de calmar els ànims al Saló de Plens després d'una intervenció de la CUP. No penso fer cap rèplica a cap grup perquè està clar tots el que pensem, però sí que voldria fer menció que aquí darrere hi ha un cartell que diu «Viva Espanya, viva el rei», i què més? «Viva l'orden i la llei». És que no m'ho sé, no m'ho sé perquè són les seves propostes i comprendran que per nosaltres això, tot el que hi ha aquí ara mateix escrit en aquests cartells és pur feixisme i això és el que no tolerarem. El Saló de Plens s'ha omplert de pancartes i de crits i l'alcalde ha acabat fent fora una persona del públic abans de poder reprendre la sessió plenària. I el síndic municipal de Greuges ha exposat l'informe del darrer any al plenari municipal. Ha destacat que en comparació amb el 2016 han augmentat en un 8% el nombre d'expedients oberts, arribant als 301 casos. Ha subratllat que ha estat en l'àmbit del benestar social on s'han atès més qüestions. En aquest sentit, ha proposat una constitució d'un cos de voluntaris per actuar en l'àmbit del sensellarisme i les persones indigents. Així mateix, un altre dels temes estrella han estat les queixes rebudes en relació al soroll a les portes de locals d'oc Tours i terrasses. Llavors faig un suggeriment que ja qualifico una mica utòpic, però tampoc no veig tan raro que, igual com està prohibit fumar als carrers, que també, perdó, beure alcohol als carrers, que es prohibeixi fumar, excepte en uns llocs determinats en què allí ja haguessin, ja estigués preparat per deixar les restes del tabac i tal. Els veïns del barri Monestirs accedeixen a que Mercadona concreti el seu projecte per instal·lar un dels seus supermercats als terrenys de l'antiga Cedera. Al veïnat els hi preocupa alguns aspectes que encara no estan definits, com ara la circulació de vehicles i el plantejament de mobilitat que s'hi aplicaria. La cadena valenciana veu aquest emplaçament com una opció per poder-hi ubicar un nou establiment, però sempre que els residents hi estiguin a favor. La notícia de que Mercadona estava estudiant l'opció d'ubicar un nou establiment al solar de l'antiga Cedera ha tornat a convertir aquests terrenys en una polèmica entre els residents de la zona. L'Associació de Veïns de Monestirs no veu amb mals ulls aquesta possibilitat, però hi ha alguns aspectes que els preocupa. El pla de mobilitat que hi ha previst per a la circulació de vehicles que aquest nou supermercat ocasionaria és el principal motiu de dubte, però el veïnat també vol saber com es construiria aquest nou edifici. Cal recordar que durant l'enderroc de l'edifici de la fàbrica tèxtil, els veïns ja van denunciar diverses molèsties i irregularitats en les obres. La gent no s'imposa dir no al Mercadona, no l'ha dit, però sí que ha dit de moment no, de moment no. De moment no, fins que sapiguem realment com funcionarà aquest Mercadona, com s'obrirà l'apertura d'aquest carrer de la Cedera, que està tancat, no?, i perquè la circulació és molt important al barri per nosaltres. Llavors, la gent no es fia de ningú. Els residents del barri Monestirs han acordat aquest dilluns en assemblea que donaran l'oportunitat a Mercadona a definir millor aquest projecte i que els resolgui els dubtes que tenen per tal de prendre una decisió. Per altra banda, l'empresa valenciana ja va declarar que només utilitzaria aquesta ubicació si els veïns hi estaven a favor. Quan nosaltres, l'associació de veïns, tinguem aquests plans i tot això i la viabilitat circulatòria de la part aquesta, llavors decidirem si acceptem o no acceptem el projecte. Per altra banda, les entitats veïnals Mas Vilanova i Passeig Misericòrdia s'han posicionat negativament sobre el tema i consideren que la implementació d'aquest nou establiment comportaria un impacte mediambiental a la zona del passeig. Fa un any es presentava la Ruta del Vermut de Reus, una iniciativa turística que girava a l'entorn del Vermut de Reus. Ara s'ha ampliat i ja compta amb 8 marques de vermut i 3 empreses turístiques de la ciutat. A més, s'ha renovat la pàgina web de Reus Promoció, en què es podrà consultar la informació sobre les diferents activitats. Reus aposta per la beguda típica de la ciutat. La Ruta del Vermut s'ha ampliat i en aquests moments compta amb 8 marques de vermut de Reus i 3 empreses turístiques de la ciutat que realitzen activitats dinamitzades o teatralitzades a l'entorn de la història i la cultura. I és que fa just un any que es presentava aquesta nova iniciativa turística pionera a l'Estat. Com que aquesta proposta és única a tot l'Estat i amb la promoció que ens ajuda a fer l'Ajuntament,
Això ens permet a les empreses incrementar el nombre de visitants i també doncs, arribar a públics que d'altra manera seria complicat arribar-hi. La nova oferta turística d'estada a la ciutat presenta un total de 90 escapades diferents a partir de 60 euros i que inclouen com a mínim una nit en un hotel de Reus i una experiència de la ruta del Vermut. Com a novetat d'aquest any, cal destacar que a la pàgina web de Reus Promoció es posa en marxa l'apartat dedicat a les activitats de la ruta de Vermut en què es podrà consultar tota la informació. Com a novetat d'aquest any, i com veureu seguidament, a la pàgina web de reuspromoció.cat s'ha posat en marxa l'apartat dedicat a les activitats de la ruta del Vermut de Reus, en el que es pot consultar les diferents activitats que formen part d'aquesta ruta i, sobretot, l'oferta dels nou paquets d'escapada que avui es posen en marxa i que ja es podran reservar. Després d'un any s'han comptabilitzat 1.033 persones que han realitzat algunes de les diferents experiències que ofereix la ruta del Vermut. Quan a la procedència dels visitants, la gran majoria dels usuaris és públic català. I atenció a les imatges d'aquesta campanya de conscienciació sobre els problemes que generen els coloms a la ciutat. Amb un impactant i escatològic vídeo, l'Ajuntament de Reus vol començar a sensibilitzar els ciutadans sobre els efectes d'alimentar aquests ocells. Durant l'anunci es recorda que donar menjar als coloms suposa un problema de salut pública per a la ciutat i un increment de la despesa destinada al control de plagues. Evita alimentar-los. Una campanya que no deixa indiferent a ningú. I continuem amb més notícies. L'aeroport de Reus segueix amb la tendència positiva amb què va acabar l'any 2017. D'aquesta manera, l'aeròdrom reusenc ha registrat aquest mes d'abril més de 43.000 passatgers, el que suposa un augment superior a un 3% que en el mateix període de l'any passat. L'equipament reusenc ja suma més de 73.000 usuaris que han passat per les seves instal·lacions en el que portem d'any, unes xifres que representen un 4% més d'increment respecte al 2017. I més de 16.000 persones de la comunitat universitària tenen dret a vot en les eleccions a rector o rectora de la URB. Els candidats són el catedràtic de Mecànica de Fluids, Josep Anton Ferrer, i la catedràtica de Microbiologia, Maria José Figueras. És el segon cop que s'ha de votar entre dues candidatures. L'actual rector, Josep Anton Ferrer, es presenta per darrera vegada a les eleccions. El resultat de les votacions es coneixerà aquesta tarda. El termini per presentar reclamacions contra els resultats provisionals comença demà i s'allargarà fins divendres. Cultivar la ciutat no és una utopia. Diverses comunitats se n'encarreguen de demostrar-ho mitjançant la creació d'horts urbans gestionats per grups de veïns implicats. A Cambrils, recentment s'ha fet una xerrada per intentar sembrar la llavor d'aquest projecte en un futur. Promocionar una ciutat més verda, més conscienciada i més integrada. Amb aquesta voluntat neixen els horts urbans, un projecte que compta amb diversos models viables, però que en tots busca crear una comunitat implicada amb la natura i l'evolució més sostenible dels nuclis urbans. Es tracta d'una iniciativa que porta temps debatent-se a Cambrils, però que encara no ha germinat. Per això, el Centre Cultural Les Basses ha acollit una xerrada on membres d'altres comunitats properes han exposat el seu exemple. Des del col·lectiu Valls en Transició i Increïble Comestible, han explicat el seu cas i donen aquests consells a la població cambrilenca. És engegar i començar a trencar prejudicis de que un hort, si això dona problemes, problemes cap, o sigui, les plantes no donen problemes, no fan soroll, no contaminen i no embruten l'aire. Llavors, diria, el consell seria que no es farin de començar. Des d'Assemblea de Cambrils, formació que ha impulsat la xerrada, instant a la població perquè s'organitzi per aconseguir aquest espai. El que demanaríem és que, bueno, des d'un grup autònom de persones, comencéssim, no?, a parlar en l'Ajuntament per a la cessió d'un espai, que l'espai sigui autogestionat. La localització, de fet, ha estat un dels punts més comentats darrerament, després que des del veïnat de l'urbanització Molí de la Torre es negués a acollir aquests horts al barri. Per això, es comença a parlar d'altres espais. Vam fer un estudi de diverses parcel·les que han de tenir una sèrie de característiques, si són municipals, si tenen facilitat d'accés a l'aigua, tenen accessibilitat per a les persones, i una de les que va sortir, diguem, més ben puntuada, doncs va ser aquesta. Evidentment n'hi ha altres i nosaltres vam plantejar-ho això, l'associació de veïns no li va agradar, però també ens va donar alternatives, o es va dir que ens donaria alternatives, i per tant el que volem, doncs, és anar fent aquest camí de la mà, diguem així, doncs, de les associacions i dels barris. Estem parlant amb l'associació del Regaral i Cambrils Badia, que també en els seus debats interns, pues, va sortir també l'interès per tenir un tema d'hort urbà. Al principi s'estava plantejant on estava l'antiga escola La Bòbila,
que són uns terrenys allà que es vol, primer es vol establir també el Consell de Barri, i ens agradaria, bueno, que a veure si podien entre el Consell de Barri i presentar una iniciativa d'aquest tipus, pues crear, no?, una situació allí de sociabilització. Per ara, una quinzena de persones estan en contacte per debatre com plantejar aquesta proposta i veure si en un futur pot donar fruits. Un accident múltiple a la T11 ha obligat a tallar la sortida 5 de l'autovia aquest dilluns a la tarda. Segons el Servei Català de Trànsit, el succés ha tingut lloc al quilòmetre 6 d'aquesta via, quan un camió ha topat contra la part posterior d'un turisme. A la vegada, un motorista que es trobava just darrere del camió no l'ha pogut esquivar i també s'ha vist implicat en l'accident. Dues persones, la conductora del cotxe i el motorista, han resultat ferides lleus. Els accidentats han estat traslladats a l'Hospital Sant Joan de Reus. Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. A la segona part de l'informatiu parlarem de l'equip sènior del Club de Natació Reus Ploms i del proper repte que té per davant, el play-off de descens. Fins ara. Pel que fa als esports, avui ens fixem en dos play-offs. Comencem pel Ploms Salla Reus, que està disputant la fase d'ascens de Lliga EVA. Dissabte van caure derrotats davant el Cesi, amb una diferència de 12 punts. Si volen jugar la final a 4, hauran de remuntar aquest cap de setmana fora de casa. El Ploms Salla Reus s'ha vist les cares d'aquest dissabte amb el Cesi, el primer equip de l'altre grup de la Copa Catalunya. Els visitants han estat superiors i han dominat el partit amb el 64-76 final. Els homes d'Oriol Pozo sabien què tenien a la pista i les jugades individuals han destacat per sobre de les col·lectives. En alguns moments ha estat un maig lent amb un joc dels locals poc intens. Sí que és veritat que avui ens ha faltat regularitat en el joc, hi ha hagut estones on hem estat molt bé, però ho hem compaginat amb altres estones en les que no ens hem trobat, no hem tingut circulació de pilota i ells ho han aprofitat. Finalment han caigut derrotats amb una distància de 12 punts. Podria ser insalvable, però l'entrenador dels blanquinegres confia poder remuntar la tornada, tenint en compte que aquesta temporada tenen un balanç d'11 victòries i 3 derrotes fora de casa. Jo crec que som capaços d'aixecar-ho. Fora de casa hem sigut un equip molt sòlid. Evidentment ells, si són campions de Lliga amb només 4 derrotes, és per algun motiu, i són un equip molt fora de casa seva. Però bé, ens hem d'analitzar en quines coses hem tingut errades, intentar corregir-les durant la setmana, i sabem que és un partit a tot o res i anirem a això, a tot o res. Aquesta setmana es desplaçaran a Barcelona per jugar el partit de tornada. Serà dissabte 19 de maig a 7:45 de la tarda al pavelló municipal Virrei Amat. El conjunt vencedor es classificarà per la final a 4, que tindrà lloc a Salou per ascendir a la Lliga EVA. Aquesta és una competició de la Federació Espanyola de Bàsquet i és la quarta lliga més important que es disputa a Espanya. I l'equip sènior del Club Natació Reus Ploms juga aquesta setmana al play-off de descens, encara que no pot baixar de categoria perquè no n'existeix cap d'inferior. Mentrestant, el club prepara la temporada vinent i vol impulsar la base d'aquest esport. El Club Natació Reus Ploms ja pensa en la temporada vinent. L'entitat vol apostar pel waterpolo fent una escola d'equips base. De moment, no se'n saben molts detalls, però des de l'entitat creuen que han de potenciar aquest esport, tenint en compte que és una de les sortides directes de la natació. I el que pretenem és fomentar el waterpolo, entenent que la sortida més natural dels nens és el waterpolo o el socorrisme. Llavors, per això, també tenim que donar aquest servei. El Ploms compta amb un equip sènior de waterpolo que juga a segona divisió B. Enguany ha quedat sisè a la taula de puntuacions, de només 2 punts del 5è classificat. Aquest cap de setmana disputaran la tornada al play-off de descens. Serà dissabte 9 de maig a Manresa. La setmana passada van perdre 7-14 a casa davant del Club Natació Minorissa. Tot i d'aquest pas és un tràmit perquè no hi ha categoria inferior. Aquesta temporada el conjunt ha tingut bones sensacions. El equipo muy bien, de hecho, sobre todo este año, sobre todo más, porque había muchas incorporaciones nuevas y nos hemos unido todos bastante bien, no nos conocíamos apenas. Nos hemos bien avenido todos y hemos aguantado toda la temporada bastante bien y eso, compitiendo hasta el último minuto siempre. L'any que ve l'equip vol continuar per tal de consolidar la categoria. També esperen l'arribada d'un tècnic nou que, a més, farà director esportiu de la secció. Ja tenen el nom decidit, però encara el volen fer públic a falta de tancar els últims serrells.
Amb els esports arribam al final de l'informatiu migdia i tornem amb més notícies aquest vespre a les 8. Fins llavors poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. En les properes hores continuarem notant una lleugera recuperació del temps. Demà dimecres tindrem un dia calcat al d'avui, amb un sol que dominarà arreu. Les temperatures seguiran a l'alça amb valors més suaus, tant les màximes com les mínimes. I finalment el vent bufarà feble de component sud, amb cops entre 15 i 30 km/h, amb un ambient força reescalfat a les hores centrals del dia.